A tothom, moltes gràcies per ser aquí. Jo em dic Roser Obrador, ja m'ha presentat la Sílvia Prat. Fa poc he començat a estudiar Medicina a la Universitat de Barcelona i vaig fer el batxillerat al Bosc de la Coma, que és durant el moment durant el qual vaig fer el treball de recerca, que ara us presentaré, i que porta per títol Imatges cerebrals no desitjades. El Tetris en té la solució. Bueno, tot va començar més o menys fa 3 anys. Jo un dia jugava al Tetris. El Tetris, suposo que la majoria ja ho sabeu, és un videojoc que consisteix a col·locar de forma ordenada unes figures que van caient de la part superior d'una pantalla. És el que veieu aquí al projector. I bueno, mentre jo jugava va passar el meu pare per allà i em va dir que havia llegit que jugar al Tetris serveix per superar traumes psicològics. Jo vaig quedar molt com encuriosida per aquesta idea. La primera pregunta que em va passar pel cap va ser què són realment els traumes psicològics. Per exemple, patir un desengany amorós és un trauma psicològic, o perdre la feina també és un trauma psicològic. I la segona pregunta que em vaig fer va ser per què el Tetris era útil en aquest sentit. Així, al cap de pocs minuts ja estava buscant informació a internet. Vaig trobar que un grup de psiquiatres de la Universitat d'Oxford havien descobert que jugar al Tetris després d'haver viscut un trauma psicològic, o sigui, d'haver presenciat un esdeveniment traumàtic, redueix els flashbacks que aquest fet provoca sense afectar la memòria. Això que sembla així una mica enrevessat ara al principi, ja us ho aniré explicant a mesura que vagi fent aquest resum. Bueno, primer el que hem de saber és què són els esdeveniments traumàtics. S'entén per esdeveniment traumàtic tot, qualsevol fet inesperat, incontrolable, que provoca sensació d'inseguretat a una persona i que sobretot sempre va associat a una imatge. Per tant, un esdeveniment traumàtic pot ser un accident, una mort violenta, una violació, experiències de combat, però en canvi el que hem dit abans de perdre la feina o un divorci o tot això no són esdeveniments traumàtics perquè no estan associats a cap imatge. Després, quan una persona pateix un esdeveniment traumàtic, normalment, quan una persona viu un esdeveniment traumàtic, normalment pateix un trastorn, que es diu trastorn per estrès posttraumàtic, que està caracteritzat principalment per flashbacks. Els flashbacks, que popularment són imatges que no ens podem treure del cap, és el que científicament es coneix com a imatges cerebrals desagradables o no desitjades que s'introdueixen en els pensaments de les persones de manera inconscient i molt freqüent. Per tant, la hipòtesi del treball és que si jugar al Tetris després d'haver viscut un esdeveniment traumàtic, que ja hem dit que són accidents o violacions o catàstrofes, doncs jugar al Tetris redueix el número de flashbacks que aquest fet ens provoca, o sigui, fa que no hi pensem tantes vegades com hi pensaríem si no juguéssim al Tetris. Bueno, quan vaig saber això, ja em va quedar clar en quines ocasions el Tetris era útil com a teràpia i em faltava saber per què el Tetris i no un altre joc o alguna altra cosa. I vaig pensar que el treball de recerca era una bona oportunitat per descobrir-ho. El meu treball de recerca està dividit en dues parts, una part teòrica i una part pràctica. Primer us explicaré la teòrica i després la pràctica. La part teòrica consisteix en primer lloc en una explicació del Tetris, què és, la història, la música i la relació que té aquest videojoc amb les matemàtiques. Després s'expliquen els tipus de traumes que pot tractar el Tetris. I en el tercer punt s'estableix la relació que hi ha entre el Tetris i els traumes psicològics, que és la part de la base del treball, perquè és la part que diu per què el Tetris fa aquesta funció. I ara us ho explicaré així una mica resumit.
Per entendre la relació que hi ha entre el Tetris i els traumes psicològics o el Tetris i els flashbacks, s'han de tenir en compte dues coses. Primer de tot, que el Tetris és una tasca visuoespacial. Això vol dir que es basa en la participació de moviments d'objectes a l'espai. Altres exemples de tasques visuoespacials són, per exemple, ordenar l'habitació o orientar-se per una ciutat. Tot el que implica moviment i espai es coneix com a tasques visuoespacials. I després la segona cosa és que els flashbacks causats per un trauma també són imatges visuoespacials. Per tant, com que tant el Tetris com els flashbacks són visuoespacials, competeixen perquè totes dues necessiten els mateixos recursos, els mateixos mecanismes del cervell per formar imatges cerebrals. A més, les imatges del Tetris i els flashbacks s'emmagatzemen en la mateixa part del cervell, una part que es diu hipocamp i que és la que veieu aquí a la imatge de color verd. Després, la part teòrica segueix amb una explicació del cervell i la percepció i explico el recorregut que segueixen les imatges des de que les veiem fins que queden gravades a la nostra memòria i també el perquè de que tinguem flashbacks. I l'última part de la teòrica és una mica d'explicació de la relació entre el Tetris i el cervell, de l'efecte que té jugar al Tetris sobre el nostre cervell. Després hi ha la part pràctica, que té com a objectiu confirmar o negar la hipòtesi. Per fer la part pràctica vaig fer un experiment en què 24 persones, 24 col·laboradors, van mirar una pel·lícula formada per escenes traumàtiques. Després els vaig dividir aquestes 24 persones en dos grups de 12. Els grups estaven equilibrats en quant a sexe, edat, símptomes depressius i trets d'ansietat. Els símptomes depressius i els trets d'ansietat els vaig mesurar mitjançant un test que van fer tots els participants abans de mirar la pel·lícula. I després, mentre es mirava, quan van haver fet els testos, jo tenia totes les dades i ells miraven la pel·lícula i jo vaig emplenar aquesta taula i així els vaig poder dividir en dos grups el màxim equilibrats possible. Quan van haver mirat la pel·lícula, que durava 17 minuts, vam esperar 30 minuts i després d'haver passat aquest temps, 12 van jugar al Tetris durant 10 minuts i la resta es va mantenir en silenci sense fer res. Al cap d'una setmana, espera, aquí els que no feien res. I al cap d'una setmana tots els participants van fer un test de memòria que consistia en preguntes sobre la pel·lícula i era per mirar si realment tots recordaven el mateix o algun grup recordava menys coses que l'altre. Els resultats van ser tal com s'esperava. El grup que va jugar al Tetris va tenir 18 flashbacks i somnis, mentre que el grup que no va jugar al Tetris en va tenir 49. Com que això és una diferència de més del doble, la hipòtesi es va afirmar. Per tant, jugar al Tetris redueix els flashbacks provocats per un trauma psicològic. I pel que fa a la memòria, la diferència només va ser de 48 encerts un grup i 50 encerts l'altre, va ser només diferència de 2, per tant, és tan poc significativa que podem considerar que encara que jugar al Tetris redueix el nombre de flashbacks, doncs tothom recorda el mateix. Els flashbacks van durar aproximadament 5 dies, per tant, vaig confirmar que la reducció és com a mínim d'entre 5 dies i una setmana. Pel que fa a les conclusions, puc dir que jugar al Tetris redueix el nombre de flashbacks i tal com hem explicat abans és perquè l'hipocamp no pot processar a la vegada les imatges del Tetris i les imatges d'un trauma psicològic.
i per tant les ha d'anar intercalant. Mentre en processa unes no pot processar les altres. I per què el Tetris? Doncs perquè el Tetris és una tasca visoespacial i només aquestes tasques són útils en aquest sentit. Això no vol dir que no hi hagi altres coses que es podrien fer servir també, però el Tetris segurament és el videojoc més conegut per tothom. Pel que fa a la conclusió personal, puc dir que ha estat una mica complicat aquest treball en alguns moments, però ha estat molt més satisfactori encara, i també que m'ha agradat fer-lo perquè m'ha obert les portes al món del cervell, que per mi era un món desconegut i que m'agrada molt. He vist que m'interessaria molt saber-ne més coses algun dia. Per acabar, vull donar les gràcies a totes les persones que han fet possible aquest treball, que no han estat poques. Primer de tot en Marcos Magallanes, professor de Biologia, que ha estat el meu assessor. Moltes gràcies, Marcos, per totes les hores que t'hi has dedicat. Després de la Pilar Berga, la meva tutora de batxillerat, per haver estat sempre al peu del canyó. A l'Institut Bosch de la Coma i a la directora Fina Soler, per haver-me deixat les instal·lacions, el material, tot el que m'ha sigut necessari. A tots els col·laboradors de l'experiment, a les meves amigues, a la meva germana, la Mireia Obrador, per haver dedicat part del seu temps en aquest treball. I finalment, moltíssimes gràcies als meus pares, perquè malgrat no ser cap entesos en estrès posttraumàtic, hi han posat el més important de tot, que és il·lusió. Moltes gràcies a tots per escoltar-me. I si teniu alguna pregunta, la podeu fer.